Aquest és l'aspecte del pavelló de la Torre Roja de Caldes de Montbui. Amb la finalització de la temporada de competicions del rec amb les arcaldes i la resta d'esportistes que utilitzen aquest espai, l'Ajuntament de Caldes ha començat les obres de reforma de l'equipament. El terra s'ha aixecat tot i es substituirà per un nou paviment tipus terratzo. També el sostre, doncs ja tenim, ara veieu, com podeu veure, passa molt més la llum que abans, allò estava molt esgrogueït, ara tenim aquest material que és molt més translúcid, que a més són dues capes i per tant, en teoria, això ens ha d'ajudar a que no hi hagi tanta condensació aquí dins, a part de tenir una millor visibilitat, i després també s'ha fet un reforç estructural perquè a dalt s'hi posaran plaques fotovoltaiques també per tenir llum. També s'estan arreglant els vestidors, substituint les rajoles i modernitzant-los, ja que eren molt antics. Representants del club d'hoquei i del club de patinatge han fet aquest dilluns al matí una visita d'obres. Crec que és una bona millora, perquè el terra estava una mica defectuós ja i, clar, per les competicions i tot ens anirà molt bé. Un terra nou, amb les juntes ben posades. I en aquest sentit estem anant bé, estem anant on time i estem posant-hi uns esforços considerables en totes aquestes inversions esportives que quantifiquem al voltant d'un milió d'euros, en concret la de la reforma del pavelló d'hoquei de la Torre Roja arriba gairebé als 400.000 euros. Les obres van començar l'1 de juny i avancen al ritme previst. Haurien d'acabar el 15 d'agost, però les demandes que fan les entitats usuàries podrien fer variar la data final de les obres. Especialment la que fa el club d'hoquei Caldes, de moure la pista uns 20 centímetres per poder instal·lar una grada mòbil on actualment hi ha les banquetes i així poder ampliar l'aforament, que ara és de 280 persones. Una proposta que l'Ajuntament ara està estudiant. Sí que és important el canvi al terrasso per nosaltres perquè estava ja feia molts anys que hi era i al final és una millora per tots els que patinem. I des de l'hoquei el que demanem és aquest concepte d'ampliació, d'intentar doncs, tenir més espai perquè pugui venir més aficionats a veure l'hoquei, no? Perquè l'any que ve, amb les competicions que jugarem i com està l'equip, doncs sabem i ja ens passa aquest any que tenim una demanda molt més gran, no? I ara doncs, tenim aquesta petició sobre la taula, d'acord, nosaltres l'estudiem, però hem de veure, una, què implica i dos, què implica també econòmicament, no? I si és viable fer-la, si és viable fer-la i podem aconseguir aquesta partida, doncs potser sí que es podrà fer. Com a conseqüència de les obres, el campus d'estiu d'Alcaldes es fa conjuntament amb el del Club Hoquei Sant Feliu, el pavelló Francesc Assart.